Després, un cop ja tot preparat, han començat a arribar els primers seguidors a la plaça d'Arreu, el lloc triat per la meta global. Ja hi havia espectadors, abans que els ciclistes, a passar la caravana publicitària, regalant tot tipus de coses, des d'aigües i galetes fins a clauers i gorres. La gent s'ha estat esperant moltes hores per veure com el Tour de França passava per Cardedeu. També hi ha hagut gent que ha vingut des de fora, des de la Garriga o fins i tot des d'Holanda. Yes, I'm coming especially with the tour with my family. And I'd like to see a beautiful etapa today. Every year I follow the tour. And this year I'm coming to Spain because I have family living in Barcelona. And now we are going to see the etappe in Cardeneu, France. Every day on holiday we are going to France or Spain or Italy, and this year to Spain. Everything I like, all the helicopters and the people, and everybody's happy, and that's nice. Des de la 1:10, cosa així, més o menys. I què et sembla que el Tour de França passi per Cardeneu? A mi estupendo, perquè em sembla que és la primera vegada que passa i bueno, de petit ja me'n recordo quan passava la Volta Ciclista a Espanya i tenia un record molt maco de la festa que es feia i tal, i per això volia veure el Tour de França. No pensaven que era tan maco, però bueno, de moment encara no han passat i ja estem animats i molt bé, molt bé. És una cosa que sembla que no tingui cap mena d'importància, però també podia semblar unes olimpiades i després, al pas del temps, quan no es repeteixen els esdeveniments, doncs la gent se n'adona de que són coses irrepetibles, no? I que val la pena aprofitar, encara que sembli que només simplement passen per aquí, no? Doncs em sembla bé, no sé, tot el que sigui moure gent i fer espectacle és bo. Aquest esdeveniment que ha rebut Cardedeu ha omplit la plaça de Creu i tota l'avinguda del rei en Jaume, ja que fins i tot han vingut els gegants restaurats de fa poc a animar els corredors. Un cop passats els ciclistes, la policia ja ha tret les tanques i ha deixat passar els cotxes. Al mateix temps, els espectadors han començat a marxar de la carretera, il·lusionats pel pas de la cursa pel seu poble.